Una salutació ben cordial. Aquest vídeo vol oferir un resum dels 10 primers anys de vida diocesana de la nostra diòcesi de Terrassa. Abans de començar, voldria recordar els nostres antecedents històrics. En aquesta mateixa demarcació territorial va existir del segle V al VIII la diòcesi d'Ègara, una diòcesi dels primers segles de l'Església, de la qual conservem documentació. Els nostres avantpassats van celebrar la fe, van evangelitzar, van compartir els seus béns, i nosaltres som els seus hereus. La diòcesi de Terrassa comença el 15 de juny de 2004. El papa Joan Pau II, recentment canonitzat juntament amb el papa Joan XXIII, per mitjà de la butlla Christi Fidelium Salutem, erigia i constituïa la nova diòcesi de Terrassa i al mateix temps nomenava el primer bisbe, un servidor. Setmanes després, el 25 de juliol, tenia lloc la presa de possessió a la Catedral del Sant Esperit, amb gran participació de cardenals, arquebisbes, bisbes, preveres, diaques, autoritats, membres de la vida consagrada i, sobretot, del poble de Déu, dels diocesans de la nova diòcesi. A partir de l'inici del nou curs, vàrem constituir el nucli del que seria la cúria diocesana, que és el conjunt de persones que col·laboren amb el bisbe en el servei de la diòcesi. Vam nomenar un vicari general de cúria, un vicari general de pastoral i el secretari general i canceller, i vàrem començar la nostra singladura al carrer de l'Església número 16, com a lloc provisional, fins que es va construir l'edifici de la cúria diocesana. També en aquell primer any i en aquell primer curs vaig procurar visitar totes les parròquies, totes les comunitats, perquè la creació de la nova diòcesi tenia com a finalitat principal fer més propera la persona del bisbe a les comunitats, als grups, als moviments, a les persones concretes. I també en aquest primer curs vaig ordenar els 2 primers preveres i el primer diaca. Però hi ha moltes vivències per recordar, moltes celebracions per contemplar, molta vida per compartir. Comencem. Anunciaré als meus germans el vostre nom, enmig de l'església us lloaré. Justos aclameu al Senyor, fareu bé de lloar-lo, homes rectes, celebreu el Senyor amb la lira. Anunciaré als meus germans el vostre nom, enmig de l'església us lloaré. Declarem i donem fe que sa santedat el papa Joan Pau II ha nomenat bisbe de Terrassa l'excel·lentíssim i reverendíssim Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses. Récemment, el Sant Pare ha volgut erigir aquesta nova diòcesi de Terrassa, nomenant com a pastor excelentíssim Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses, a qui tot seguit lliuraré el bàcul d'aquesta gloriosa seu al nom del successor de Pere, el papa Joan Pau II. Avui dono gràcies a Déu pel fet de poder donar possessió del que ha estat fins fa un mes una part de la meva arxidiòcesi de Barcelona. Penso que és providencial que hagi treballat pastoralment en aquesta part de l'arxidiòcesi, que ara s'ha convertit en la diòcesi que el Sant Pare t'ha confiat. Demano a Déu que aquesta nova diòcesi, que ara comences a regir, doni molts de fruits en evangelització
i santificació del poble que se t'encomana. Tinc tota la impressió i demano al bon Déu que sigui així, de que el poble de Déu de la teva diòcesi queda en bones mans, en les teves mans consagrades, i que tu també quedes en bones mans, ja que el poble de Déu t'estimarà i farà camí amb tu en la vida cristiana i en el testimoniatge de la fe. El nou bisbe d'aquesta diòcesi reprèn una cadena apostòlica episcopal important durant segles de l'Església d'Ègara, que va néixer de l'Església diocesana de Barcelona i que ara torna a renéixer de l'arxidiòcesi de Barcelona. El meu estimat germà en l'episcopat coneix molt bé la nova diòcesi de Terrassa. Gaudeix de la competència i preparació necessàries per a aquest encàrrec que l'Església li confia i amb aquest acte de la presa de possessió canònica es disposa a lliurar-se plenament al seu servei en l'exercici del seu ministeri episcopal. Benvolguts germans, una salutació profunda i cordial a tots i cadascun de vosaltres. Voldria que aquesta salutació arribi a totes les persones, a totes les famílies dels pobles i ciutats de la nostra diòcesi. Una salutació plena d'afecte per a tots, infants, joves, adults, ancians. Una salutació especial i agraïda al senyor cardenal Ricard Maria Carles, al nunci apostòlic, als arcabisbes i bisbes, al pare abat, als preveres, diaques y a todas las personas consagradas. En esta catedral os encontráis hoy personas que habéis llenado de significado las diferentes etapas de mi vida. Con vuestra presencia estáis actualizando experiencias incontables de oración, de amistad, de colaboración, de corresponsabilidad a lo largo de estos años en diferentes seminarios, movimientos de apostolado, facultad de teología, universidad, parroquias, curia. Gracias a todos por lo que de vosotros he recibido. Saludo la meva família de carn i sang, àmpliament representada. Voldria recordar el meu pare, mort l'any passat, que sens dubte intercedeix pel meu ministeri des del cel, i la meva mare, anciana, que contemplo amb tot el meu afecte filial. Vosaltres vàreu formar una llar cristiana, vosaltres em vàreu ensenyar les primeres oracions, vosaltres vau respectar i vau acompanyar la meva vocació sacerdotal essent un infant. Com a lema episcopal vaig elegir l'exhortació de Jesús als apòstols, Duc in altum, rema mar endins. És el text dels evangelis que millor reflectia la meva vivència en el moment de l'ordenació episcopal i també en aquest moment en què encetem un camí nou en una nova diòcesi. En aquestes darreres setmanes, els mitjans de comunicació social m'han preguntat molt sovint els punts del que podria ser el meu programa pastoral. He respost matisadament amb alguns dels subratllats abans esmentats. Ara bé, com ens diu el Sant Pare Joan Pau II, el programa és el mateix Jesucrist, la bona nova del seu Evangeli, el seu sacrifici redemptor per amor a cada un de nosaltres, a cada home i dona de la història. El programa és la trobada personal i comunitària amb ell, la contemplació del seu rostre, la proclamació de les meravelles que ha fet en nosaltres, la transformació del món segons la seva voluntat. Tal com ho feu Maria, la creient que estima i sap servir, com a mare i germana nostra, el rostre de la qual honora molts llocs del nostre bisbat. Que ella sigui el consol i la guia dels malalts que tenim a casa o als hospitals, a clíniques i residències de les nostres contrades, especialment la Mare de Déu de la Salut, la imatge de la qual plasmà amb gran devoció i art Antoni Vila Arrufat. Que ella, sota l'advocació entranyable de la Mare de Déu de Montserrat, el temple natural de la qual contemplem cada dia des de les nostres terres, sigui per tots l'estel del matí i de la nova evangelització. Que així sigui.